Benvinguts al Friki Online Càpsula 306. Deixem el petit format i ens anem al gran format, però sí, ens mantenim amb norma i ens anem a la piel de l'ombre, a la piel de l'ombre de Hubert i Zanzim, amb una faixa que ens diu que ha guanyat un mogollón de premis. Premio de los libreros del còmic francès, Gran Premio de la Crítica a CAPT 2021, Premio de los bibliotecarios 2021, Festival d'Angoulême 2021, Fof Delicious. I al darrere també unes crítiques que ens diuen algunes petites frases. Un cuento poético y fuerte sobre el género y la identidad, de liberación. Crítica social demoledora, Telerama. Un còmic delicioso sobre la tolerancia, France Inter. Tot això ens diuen aquí i això ja ho fumem en l'aire perquè podem veure la portada completa amb aquests brilli-brillis tan xulos que ens agraden. Format gran, història unitària i un bon tros d'àlbum. De què va aquesta història, del que ja ho hem desvetllat una miqueta, amb aquesta faixa de tolerància, d'igualtat i de feminisme, de com l'opressió de la dona pot variar amb una trampa, amb posar-se una pell d'home. De què va la història? Doncs una noia que s'ha de casar per conveniència, no coneix la seva parella ni té cap intenció de casar-se amb ell, però és el que li toca dins d'aquesta societat, està ambientat a l'edat mitja, no ho havia dit. Doncs s'ha de casar amb un que li toca. Abans de casar-se, la seva tia li ensenya una relíquia, li deixa una relíquia que guarden les dones de la família, una pell d'home, que quan te l'enfundes podràs moure't i et veuran des de fora com a home, encara que tu podràs ser la dona de sempre, però fent i movent-te dins l'entorn dels homes. A partir d'aquí comença una comèdia delirant, divertida, amb molts personatges, molt ben portada. Realment enganxa, enganxa molt, els diàlegs estan molt bé, el dibuix té aquest toc mitjaval i que fins i tot de vegades ens pot recordar a Coll, el dibuixant amb el lograt del TV o que es va passar en el Cairo, que dibuixant tan estilitzat i amb unes situacions còmiques molt divertides, també amb reivindicació, etc etc, però que funciona realment molt bé. També són molt interessants aquestes Space Flash narratives, on seguim els personatges dins de la vinyeta, amb un fons de ciutat o de casa, el que sigui, i la narració ens fa que anem seguint el personatge i anem jugant per dins d'aquesta vinyeta. Molt interessant, realment, tot xaco, i amb una història que ja us dic autoconclusiva, que jo crec que ens farà riure a tots i també reflexionar en algun moment. Salut i a llegir còmics!